tal, amics de La Balma? Després d'una treva petita, tornem a reprendre les entrevistes. Vam arribar al número 50 i obrim, podríem dir, nova etapa, que de fet és una continuació de les entrevistes a fons des de la vessant local de Calafell, de Segur de Calafell, però també amb la vessant comarcal des del canal Baix Penedès i canal Calafell. Avui, per fi, hem pogut tindre un buit, en especial per l'agenda que porta el nostre convidat. I per això hem vingut aquí, a un lloc emblemàtic del Baix Penedès, amb aquesta fantàstica vila de l'Arboç, un lloc que jo sempre he apreciat molt pels seus edificis, pel seu centre, per la seva història, i perquè jo diria que respira un ambient penedesenc diferent a molt d'altres llocs. Avui, Joan Sans, alcalde de l'Arboç, però també, al mateix temps, president del Consell Comarcal del Baix Penedès. Gràcies, Joan, per acollir-nos en aquest auditori de la Casa de Cultura d'aquí, de l'Arboç. Bon dia i benvinguts a la vila de l'Arboç i a la comarca. Molt bé, perquè avui la vessant serà doble, des de la vessant comarcal del Baix Penedès, però també, home, evidentment, hem de parlar de l'Arboç, que és un municipi que també sempre té moltes coses a dir i a parlar. En primer lloc, jo li preguntaria a Joan, evidentment, amb l'alcalde de l'Arboç i president del Consell Comarcal, com porta el tema de la Covid a nivell personal i també a nivell d'institució, perquè, esclar, suposo que ha de gravitar una mica entre les dues bandes, no? S'està portant bé, és complicat, com ho tenim, això? Bueno, dintre de, en general, com una percepció, pues, ho portem bastant bé. Hi ha hagut moments de situacions aquí a la vila de l'Arboç amb un alt índex de risc, de molts positius, també s'han fet molts PCRs, perquè tenim, recordar que el municipi de l'Arboç té, com si diguéssim, una plantilla d'alumnes de més de 3.000 alumnes diaris, i per tant això ha implicat molts moments de confinament d'aules de l'institut, de Can Joliu, de la residència, i tenim un índex poder el més alt de Catalunya a nivell de població amb alumnat, perquè venen alumnes de fora del nostre àmbit local. I llavors això ha portat a fer molts PCRs, molts positius, s'han detectat positius amb familiars més aviat, i ha donat un índex en un marge temporal de molt alt, no? Quasi ha sigut el municipi més alt d'índex de positius aquí a la comarca i un bastant de la província de Tarragona. Però ara, en aquest moment, la situació és baixa, és pràcticament... Hem passat de 70 que en teníem en els últims 7 dies, ara en tenim 5 actualment, per tant hi ha hagut una baixant important i una preocupació, lògicament. I com a nivell de comarca, dic que l'índex a nivell de comarca, doncs, hi ha alts i baixos, i hi ha hagut moments d'alts. Ara, per exemple, l'últim ha sigut a la Bisbal del Penedès, amb les residències que hi ha hagut, d'avis, dels 22 usuaris, i bueno, antigament havien estat, doncs, des del principi al març, la residència de l'Arboç també havien tingut, i després a Calafell, no? A la part de Calafell. En principi, ara, l'índex general de la comarca està estable i creiem que anirem en bon camí. Hem de ser optimistes, doncs, de cara a un futur immediat o no tan immediat? Sí, jo crec que hem de ser optimistes i hem de tindre el que sí demanem és la màxima responsabilitat de tothom. Si tots prenem les mesures adequades, mantenim aquestes, principalment els joves, que són els que fan menys compliment de les normatives, eh? I llavors jo crec que si tots tenim aquesta fe de responsabilitat, al final aconseguirem combatre fins que arribi la vacuna. Ara parlava, canviant de tema, amb el Joan Sans, aquesta compaginació entre l'alcaldia de l'Arboç, un municipi important per la seva situació i per tot el que ens acaba d'explicar ell, i també la presidència del Consell Comarcal del Baix Penedès. Precisament també comentava que ja és històric que un alcalde de fora del Vendrell o de Calafell arribi a la presidència del Consell Comarcal. De fet, ho ha lograt perquè els resultats de les últimes eleccions van ser bons, va fer bona feina i realment és un polític ja de recorregut, no diré que molt llarg, però sí bastant llarg i amb experiència. Com compagina el Joan Sans la presidència del Consell Comarcal i l'alcaldia de l'Arboç? Pues, sí, gràcies per
Per això sí que és veritat que és la primera vegada històrica del president del Consell Comarcal que surt de la vessant, no?, litoral, com si diguéssim, i va a la part interior d'un municipi de menys de 10.000 habitants o aproximadament que presideixi. Com ho combinem? Pues ho combinem amb la màxima plenitud d'agenda, no? Dedicant un temps a l'Ajuntament i una part, com si diguéssim, més a les tardes o més a migdies d'assistència al Consell Comarcal, i com que tenim també la gerència, etcètera, etcètera, doncs ja es pot coordinar més bé i bueno, ho estem portant de la millor manera possible amb gran estrès. I realment em costa perquè tinc molts amics aquí a l'Arús que em diuen que sempre és fàcil amb l'alcalde veure'l tombant pel poble contínuament i dius, escolta, però també el veus aquí, aquí el veus al Vendrell, que realment s'ho sapigut compaginar, no? I també preguntaria, l'Arbós ha acceptat que tingui vostè aquesta, la presidència del Consell Comarcal? Jo crec que sí, jo crec que al final ha acceptat aquesta presidència i també és un orgull, no?, pel municipi de l'Arbós, a part de ser alcalde de l'Arbós, pues que sigui president, pues és un càrrec que, bueno, que dintre del que cap, dintre de les funcions del que és el Consell Comarcal, pues, bueno, és un gran honor de presidir pues, un alcalde del seu municipi al Consell Comarcal. La Balma, entrevistes, com sempre, avui des de l'Arbós, des de l'Auditori de la Casa Cultura, amb l'alcalde de l'Arbós, d'aquesta vila històrica, i també de la vessant de president del Consell Comarcal del Baix Penedès. Alcalde, president, el tema de l'atur, el Baix Penedès, una de les comarques amb més atur de Catalunya i també la de més, de la demarcació de Tarragona. Preocupa molt això, oi? Sí, és un greu problema que patim la nostra comarca. Com bé estem quasi al 20% de l'atur, amb les últimes dades del mes d'octubre. Això és un hàndicap molt important. Ja ve des de la crisi de la totxana, no?, que ens ha perjudicat en la nostra comarca, i ara la situació industrial que estem convivint amb aquest afer o aquest últim temps pues fa que encara tontolli més aquesta situació. Recordar que nosaltres som la comarca amb més atur de Catalunya. I la implicació, inversió respecte a això, som de les poques comarques que reben aquesta inversió per poder combatir. Recentment s'ha aprovat el dictamen al Parlament de Catalunya de la mesa de treball per part del Baix Penedès amb el protocol, un pla de xoc especial a la comarca, tant d'ocupació com a nivell de pla de xoc d'industrialització. I és el que lluitem ara tots els alcaldes, aquí no distinguim colors, tots estem a una, hem de salvar aquesta comarca i és una situació molt difícil. I per tant, demanem a totes les institucions superiors, a nosaltres, que tinguin en compte el Baix Penedès, perquè no podem ser com fins ara hem estat. Reunions i més reunions, i ara, evidentment, el Parlament de Catalunya ha fet aquest pas endavant. Hi ha, no obstant, un tema de trasfons que li volíem treure, que és un tema que se'n parla, però té èpoques, no? Apareix i desapareix com el riu famós al Guadiana, el tema del Logis Penedès. L'Arbós realment era un dels municipis, o el més implicat directament, i això és un tema que ve, si no vaig errat, de més de 25 anys enrere, però que s'ha anat fent, desfent. Anem en sèrio ara o no amb aquest tema? Jo, sí, això ve de temps enrere, potser no 25, però ben 20 segurs, o 22, sí, sí. Des de que va sortir la primera notícia amb la intenció en aquell moment era el CIM Penedès. El Logis Penedès crec que és una alternativa a la solució de la nostra comarca. Però en aquella època recordo que molta gent de l'Arbós i polítics s'hi van oposar. Ara, és clar, potser els temps han canviat, no? Sí, sí, efectivament. Ara els temps han canviat. I ara jo crec que totes aquelles manifestacions en contra
de la concentració del Logis o del CIM, ara poder serien un altre, un altre objectiu. Ara el que hem d'equilibrar el que és la indústria amb l'agricultura i el medi ambient. I llavors és buscar l'ideal. Recordem que abans eren moltes hectàrees, ara ja s'han reduït, el Parlament de Catalunya està a favor, hi ha una part del territori d'un cert grup de partits que estan en contra, que segueixen estant en contra, però jo crec que ara és el moment d'assentar-se i tirar endavant. Que siguin de menys, vale, però hem de buscar una alternativa. I jo crec que hem d'aprofitar. Abans, recordo, com dius, com que ve de tants, que si eren quasi, no me'n recordo, si eren 10 o 12 mil llocs de treball, ara en poden ser 6 mil, no sé. Per què? Perquè potser no eren, llavors, en aquell moment els objectius, els llocs de treball eren més de baix rang, però ara, amb el logístic actual, centre logístics actual, hi ha una demanda important de tècnics, de tècnics d'industrialització. I per això ha canviat aquells 10 anys. Fa 10 anys era un tipus de treball i ara és un altre de més especialitat. Per tant, el que sí demanem és que fins i tot han demanat, en reunions que han tingut, que en aquest centre logístic futur doncs hi hagi un centre universitari d'alta tecnologia, de robòtica i tal, perquè són elements que poden participar. I llavors estem darrere i ara aquí fem una crida a tothom, a sentar-se i els que estan encara en contra veure la situació que tenim, vivim al Penedès. I jo crec que hem de fer un esforç i la gran majoria ara en aquests moments, jo no diríem, si això ho poséssim a un referèndum comarcal, jo crec que guanyaríem de sobre la implantació d'un centre logístic al Logis Penedès. Realment també s'ha de parlar, estem parlant a nivell comarcal, però també des d'Arbós hem de parlar, diguem el nom popular de Dom, la Castellera, tema preocupant. En quina situació es trobarà les negociacions sobre el tancament d'aquesta fase de la Castellera? Una empresa que realment ha sigut cridanera en aquest tema i realment s'ha de parlar molt perquè preocupa, perquè és molt conegut i perquè dona feina a molta gent, tant de l'Arbós com també de l'entorn. En quina situació ho tenim ara, això? Ara, actualment, com ja tots sabeu, es va arribar a un acord per tal de recol·locar aquests 122 treballadors que estaven al sector de la part de la fàbrica de Sant Gobain Glass. Això ens ha determinat que aquest tancament és una part important, molt important, primer pel municipi. El municipi li afectarà aquest tancament pràcticament en la meitat de l'IAE que recaudava d'aquesta gran indústria. El Malibi no li afectarà perquè no hi haurà modificació, però amb l'IAE sí. Això és un impacte de cara al pressupost 2021, que és totalment nefast pel nostre municipi. Però dir-te que en aquest moment la situació està que d'aquests 122 treballadors, ara en aquests moments ja el forn ja ha parat, us ho dic, us anuncio, ja està parat, pràcticament està parat, està parat, i el que ha fet ara és recol·locar uns 50 treballadors a l'altra banda del sector Securit, de l'automòbil, i després uns quants que estan redistribuint a altres empreses de Saint-Gobain. I altres que no li han interessat les condicions o desplaçar-se a fora de Catalunya, doncs malauradament han demanat, com si diguéssim, l'acord de liquidació, o sigui, la compta amb les indemnitzacions que van pactar. I en aquests moments encara estan acabant de polir els últims detalls, però que malauradament és una mala notícia confirmar ja que el forn ha deixat d'assistir, de produir durant prop de 50 anys estan aquí al nostre Mediterrani. Per exemple, emblemàtica, Sant Gobain, Castellera, vaja. Més mal que sempre es queda la Diada, no, Joan? La Diada sí que és un dels grans factors i un dels eixos dinamitzadors de la comarca. Sí, efectivament. Ara la Diada és la que portarà la batuta de la comarca, com si diguéssim, i de gran tecnologia. Fins ara, sempre abans que arribés a Diada, la cristaleria la coneixia a tota la comarca i a tot el Penedès,
perquè tothom de Vilanova, de tot arreu, treballava amb gent d'això, i era la puntera. Ara ha deixat de ser la puntera i ara tenim Idiada, correcte. El temps ens esgota i realment seria, quasi que podríem fer una segona part, tinguem en compte les dues vessants que hi ha doncs, amb el convidat d'avui a la Balma, en Joan Sans. El tema del transport, ara surten ja reivindicacions de molts municipis que demanen un transport més directe en Barcelona, via carretera, de mil maneres. L'Arbós, per exemple, en aquest cas, i també a nivell comarcal, però en aquest cas l'Arbós, està ben servida a nivell de transport? No, també està molt perjudicat. Tenen tren, tenen... Estem perjudicats, no tenim la facilitat que tenen altres. Per exemple, nosaltres tenim un tren a Barcelona per poder els estudiants nostres tindre que agafar el tren aquí. Sí que tenim accessibilitat. Que per cert, ara però... el tren no passa, per, sense dormir correcte. Al Martorell. Ara perquè estan en obres. I el que sempre hem reivindicat és que des de Vilafranca cap amunt tenen tren cada mitja hora. Però de Vilafranca, o sigui, Monjos, l'Arbós i el Vendrell i Sant Vicenç, no tenim tren cada mitja hora a Barcelona. Sempre hem reclamat que els trens que paren a Vilafranca que puguin arribar-se fins a Sant Vicenç i llavors seria una afluència més de poder, més connectivitat de transport públic. I estem treballant amb aquesta demanda històrica. En canvi, tenen tren directe a Tarragona. Tenim un tren, sí, tenim unes... Cosa que Vilafranca també ho reivindica, potser que es posin d'acord, no? Correcte. Perquè al fin i cap són escassos 8 quilòmetres. Podríem fer arribar que en vez d'iniciar-se de l'Arbós, no?, i morir l'Arbós, que morin a Vilafranca. Exacte. I llavors tindríem una connectivitat i Vilafranca ja té més possibilitats de poder agafar doncs, autocars o transport d'altres llocs. El tema de l'economia sempre és un tema cabdal i important. Sempre que s'acaba un any, ven els pressupostos per l'any següent i els municipis doncs, fan equilibris i més en aquests temps tan complicats que tots estem patint i sempre doncs, es pugen els impostos. Escolti, aquí a l'Arbós sembla que el tema dels cèntims està ben arreglat o aneu més de pressupost i no hi ha... Diríem que esteu sanejats, no?, perquè això de que no es pugin els impostos i es facin tantes, diguem, beneficis per a alguns determinats contribuents és una cosa important que ha sigut molt comentada. Sí, ha estat així, però bueno, cal dir que no és que ho tenim tots el dèficit anterior, encara tenim una deuta important, però que amb els pressupostos ho tenim equilibrat de manera de mantenir aquest. El que sí dir és que no pugem impostos, aquest any congelem els impostos, ja portem quasi 6 anys amb congelació. Tenim un hàndicap, que també us he dit, és el tema del IAE de Saint-Gobain, ens afectarà econòmicament, però tot i així fem els esforços per tal d'equilibrar aquests números. I el que no volem és recargar més a la ciutadania amb la situació que estem vivint del Covid, que tots estem produint ara mateix. I referent amb els impostos, tenim el del... El que sí que hem incrementat és l'IBI, que pujarem un 50% d'IBI als pisos o propietats que siguin més de 3 vivendes buides del municipi, o sigui, gran tenidors de pisos, que serà un augment del 50%. Amb això acabo. També li preocupa que molta gent marxi del municipi perquè és un dels municipis que pateix la marxa de gent, l'Arbós, o bé perquè em comentava l'altre dia que també hi ha moltes vivendes tancades, no? Sí, efectivament. Tenim moltes vivendes buides, tancades, i el que també volem és que també hi haurà una rebaixa amb l'IBI de gent que posi a disposició de vivenda social o de preus socials, que també podran tindre una rebaixa d'aquests impostos. I el que ens preocupa és això, que no tenim vivenda de lloguer i molta gent doncs, no acaba de quedar-se, ubicar-se aquí, però anem en aquest camí d'intentar obrir les portes a que la gent pugui vindre més al nostre municipi. Alcalde, president, hem parlat del vessant del Baix Penedès, hem parlat de l'Arbós i si voldríem seguir parlant pel temps, com sempre, és or aquí amb els mitjans de comunicació audiovisuals. Li agraïm moltíssim que ens hagi acollit aquí a l'auditori de la Casa de Cultura de l'Arbós, aquest municipi emblemàtic. 10 anys alcalde ja, no? Ara faré 10 anys. Ja, tenim ara... Com a alcalde, eh? Sí. Bueno, sí. Sí, 2 anys de majoria absoluta, les dues últimes legislatures,
La primera, doncs, amb majoria simple, però portem ja 9 anys i amb una mica d'experiència i això sí, un orgull i moltes ganes de continuar treballant pel nostre municipi i per la gent, que és el més magnífic que podem treballar. I així ens consta que és que la gent l'aprecia molt, alcalde pel PSC. Joan Sans, gràcies per acollir-nos, molta sort, bona feina des de l'alcaldia de l'Arboç i des de la presidència del Consell Comarcal de Baix Penedès. A vosaltres per vindre, convidar-vos a estar aquí i quan vulgueu tornem a retrobar una altra vegada i continuem. Vindrem per la festa major, que hi haurà castells, hi haurà aquella gran festa major que fan aquí, no? Toquem fusta que és una festa major d'aquelles de tradició i de força, sí senyor. Aquella carretillada de la Llegables. Us quedem ja des de la propera festa major que tinguem forta. Gràcies, doncs. Moltes gràcies. I amb els seguidors de la Balma, gràcies. Avui hem fet aquesta sortida especial, però crec que el convidat mereixia la pena. Des de la Balma, entrevistes intenses des de Canal Calafell i Canal Baix Penedès. Que vagi bé.